Gràcies, estimat públic. Gràcies. Us estimo. Jo també us estimo. Benvinguts al Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Soc l'Òscar Dalmau, un dormilega. Avui he fet una migdiada tan llarga que quan m'he aixecat ja m'estaven enterrant. Fixeu-vos, els que espero que no s'adormin són els tres concursants que venen avui a competir. Sisplau, aplaudim-los! Hola. Benvinguts al Gran Dictat amb 9 programes i 1.375 euros. Trobem el primer tamboret, el Joan Manuel Paños. Ell és mestre de primària, que ve de Sant Pere de Ribes. Hola, Joan Manuel. Què tal, com va? Bé, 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 molt bé. Mira, aquí presentant. Molt bé, ben fet. I tu? Així. Doncs mira, aquí concursant. Molt bé, bé. Així m'agrada. Bé, al Joan Manuel us diré que no li agrada menjar res que es mogui per l'aigua. No menja peix, ni marisc, ni surfistes. Tampoc. Ha de ser fantàstic, ara que ho penso, Joan Manuel, partir-se una mariscada amb tu, eh? Sí, sortiries guanyant, eh? La paguem a mitges, però jo menjo totes les bèsties i tu només la peça, el trosset de llimona que et posen allà. Va, si guanyo el pot, et convido. Perfecte. Vinga. T'agafo la paraula, eh? Agafa, agafa. Després no et facis enrere. Bé, amb 3 programes i de moment cap euro, tornem a trobar la Meritxell Constantí, que no és de Constantí, és de Mataró. Oi que sí? Correcte. Perfecte. Esbrinarem si a Constantí hi ha alguna Meritxell que es digui Mataró. La Meritxell Mataró de Constantí. Si Meritxell Mataró m'estàs veient, existeixes i ets de Constantí, fes-nos-ho saber, sisplau. Bé, de moment avui tenim la Meritxell Constantí, que és de Mataró. Ara sí, a veure si avui aconsegueixes guanyar els teus primers euros. A veure. Va, som-hi. Farem possible. I us acabo presentant el nou concursant d'avui, que és traductor, tot i que ha fet la carrera de dret. Ve de Ripoll i es diu Ricard Sala. Benvingut. Moltes gràcies. El Ricard... Bé, m'ha arribat per diverses bandes que aquest home és molt bon imitador. T'has equivocat de programa, eh? Això és el Gran Dictat, no el Cracòvia o el Polònia. Però, qui sap, potser gràcies a nosaltres et surt alguna oportunitat. A qui ens podries imitar, Ricard? Saps què passa? Que les millors imitacions són de persones desconegudes. Ah, coi. Familiars, amics, coneguts, clar, si imito un familiar, aquí la gent es quedarà igual. Imitaven algun? Però bueno, no, podríem provar amb l'Eugenio, per exemple. Ah, l'Eugenio. Per exemple. Vinga, va. Explica'm un acudit. A veure, el Serena Calque diu que eren dos tios que s'encuentren por la calle, i un li diu a l'altre, diu, oiga, le vendo un reloj. Diu, què marca? Diu, coño, que va marcar les hores, marca. Sí. Molt bé, el Ricard fent d'Eugenio. Doncs bé, ell també ens acompanyarà al llarg del Gran Dictat d'avui. Ricard, t'aviso que avui t'enfrontes al clan dels sardanistes, eh? La màfia sardanista. La màfia sardanista, Joan Manuel i la Meritxell, que pertany a la mateixa colla. Sí, sí, sí. Sí, sí, doncs bé. Totes vas de perdre. Atenció tots tres, perquè avui jugueu per un pot que puja a 1.625 euros. Doncs avui començarem jugant a l'altra definició, ja ho sabeu, ja us dono la definició. Vosaltres pitgeu el pulsador i em doneu la paraula que busquem, d'acord? Si us equivoqueu, anirà rebotant el torn. Per tant, primera definició d'avui diu mancat d'alegria, com el menú que la Pantoja va menjar a la presó el dia de Nadal, amb la T, 5 lletres, un menú, Meritxell... Trist. Tristot, sí, senyora. Substància grogosa de l'orella amb què em fabrico ciris i espelmes gratis, amb la C, 4 lletres. Ricard. Cera. Tu també, eh? Sí, senyor, cera. Replec mucós femení que protagonitza la prova del mocador dels gitanos, amb la H, 5 lletres. Joan Manuel. Imen. Imen, correcte, amb H. Acte de propaganda en què els polítics pugen a l'escenari a fer el seu paper, amb la M, 6 lletres. Ricard. Míting. Míting, correcte, un míting polític. Petit canvi que la premsa del cor fa totes les fotos que no els agraden, amb la R, 5 lletres. Què fa la premsa del cor, Joan Manuel? Retoc. Un retoc, correcte, la retoquen. Sabates de goma que impedeixen que agafi tota la flora i fauna de la dutxa del gimnàs, amb la X, 9 lletres, Meritxell. Xancleta. No és correcte. Sabates. Ricard. Xancletes. Xancletes, en plural, correcte. Que té idees obsessives, com aquella que abans de dinar es renta 5 cops les mans, amb la M, 9 lletres. Joan Manuel.
Maniàtic. No és correcte. Hi falta una lletra, Meritxell. Maniàtics. Tampoc, no era la S. Maniàtica. Maniàtica, sí, senyora. Sí, senyor. Material del vestit de surfista amb què s'haurien de fer els condons esquimals, amb la N. Sis lletres, Joan Manuel. Neoprè. Neoprè, correcte. Doncs la següent diu fer el desentès, com l'espia secret que treballa xiulant i mirant al sostre, amb la D, 10 lletres. Meritxell. Despestar. No és correcte. Hi falten lletres. Ricard. Desmenjat. Tampoc, Joan Manuel. Dissimular. Dissimular, sí, senyor, fer el desentès. Ho és un diàleg entre l'usuari i la màquina, com el que teníeu amb el Tamagotchi, amb la I, 10 lletres. És un diàleg... Joan Manuel... Interactiu? Interactiu, correcte. Salsa d'alfàbrega que et sol anar recordant els espaguetis que t'has menjat per dinar, amb la P, 5 lletres. Ricard. Pesto. El pesto, correcte. La salsa pesto. I l'última. Suïcidi ritual del Japó que fa una geisha si se li acaba el maquillatge en diumenge, amb la H, 8 lletres. Joan Manuel. Harakiri. Harakiri, sí senyor, amb la H. Doncs ja les tenim totes, eh? I els 120 punts en joc d'aquesta prova queden repartits de la següent manera. 60 pel Joan Manuel, 10 la Meritxell, 50 el Ricard. Endavant, ja pots anar passant. Molt bé. Doncs avui jugarem a l'ofegat, el Gran Dictat. I ho farem de la següent manera. Jo et dono unes quantes pistes per trobar un parell de paraules en 60 segons com a màxim. Les hem de trobar totes dues. La primera pista per tu diu... Anuncia alguna cosa. A. Una. E. I. O. No n'hi ha cap. U. Tampoc. Ja tenim totes les vocals. S. No. T. Aquesta sí. Anuncia alguna cosa. R. Sí, senyor. L. També, ja la tens. Cartell. Cartell, correcte. Pot ser escrit o imprès, el cartell. La següent diu... És masculí. E. No n'hi ha cap. A. Sí. I. Una altra. U. No. O. Una. Sí, senyor. S. No n'hi ha cap. R. Una. És masculí. B. Sí, senyor. Baríton. Baríton, correcte, relacionat amb la música. Un timbre de veu. Doncs, Joan Manuel, enhorabona, eh? 60 puntets que t'endús d'aquesta segona prova. Doncs passem a la Meritxell. Meritxell, per tu tinc també unes quantes pistes. La primera diu... S'arrossega. La S. La E. Serp. Déu-n'hi-do. Sí, senyora. Serp. Correcte. Doncs ja en tens una. És part d'una pel·lícula. La A. La O. Part d'una pel·lícula. La U. La E. La I. Sí. La P. La L. No n'hi ha cap. La S. Sí, senyora. La T. Sí. És part d'una pel·lícula. La Vestuari. Vestuari, correcte. Tapa les vergonyes, sí, senyora. Molt bé, Meritxell. Doncs com el Joan Manuel, eh? 60 puntets per tu. Apa, bona feina. I ben resolt, eh? Abans d'acabar els 60 segons, doncs, Ricard, t'ho recordo, eh? Un minutet per trobar aquest parell de paraules. La primera pista per tu. Té arribades i sortides. A. E. I. No. O. Una. Arribades i sortides. Té arribades i sortides. R. Sí, sí, una. Vas bé, vas bé. Diu, P. Està molt moll. P. Ahà. T. Port, correcte, correcte. La següent diu, és una botiga. A. E. I. Dues. Una botiga.
es una botiga. R. Sí, señor. Va, que vas bé. Es una botiga. Fruiteria. Fruiteria, sí, señor. Molt bé, Ricard. Doncs enhorabona. Com la Meritxell i el Joan Manuel, 60 puntets per tu. Tornem a taula. Doncs arriba el moment de jugar als anagrames. Ja ho sabeu, eh? Ja us dono una paraula i heu d'anar jugant amb les lletres, combinant-les fins a arribar a formar-ne una de nova. Jo us dono unes quantes pistes, per tant, jo us ajudo. No ens posem nerviosos. Joan Manuel, calmem. Calma't. Comences tu. Diu puré. Preu. Marca el valor de les coses. Perdó, preu. Preu. Sí, sí, l'anagrama de puré és preu, correcte. Anagrama de xapeta. Tipus d'indi molt cinematogràfic. Apache. Apache, correcte. L'indi Apache. Rebotada. Aparell que mereix els aliments. Batedora. Sí, senyor. Frena, eh? Joan Manuel, 36 segons. Trufes. Es moble la casa ell mateix. Fuster. Sí, senyor. Fuster, correcte. Gràcies. Molt bé, Joan Manuel. Doncs mira, pràcticament mig minut. En mig minut ho hem resolt, això. Doncs 80 punts per tu. Merci. Enhorabona, Meritxell, a fer-ho tan bé com el teu company de colla sardanista. Caso, hàbitat natural dels desordenats. Caos. Caos, correcte. Relleu, temps que comença a l'hora de plegar. Lleure. El lleure, el... sí senyora, lleure, només calia canviar les síl·labes. Cordades, llavor d'una baralla. És la llavor d'una baralla. Tota baralla comença perquè té un perquè. Per desacords. Ah, com? Desacord. Ara, sense dues S's, eh? Només n'hi ha una. Desacord. Doncs va, 18 segons, tiònica. Vol dir que conté sofre. Notícia. Notícia, sí senyora, protagonista del TN. El Telenotícies. Doncs, oi, te la com riu, la Meritxell. Ah, sí, sí, 80 punts que s'han dut aquesta segona prova, com el Joan Manuel. Doncs, Ricard. Quina pressió. Sí, sí, no podem despenjar-nos, eh? Va, el primer anagrama per tu. Porcí. En fan els fongs als baixos. Picó. Picó, correcte. Doncs anagrama de detrits. Ho està aquell que veu les mosques passar. Distret. Distret, correcte. Traganeu, calaix que custodia el copilot. Calaix que custodia el copilot. És el calaix que custodia el copilot. Següent. El següent diu creat, llit d'on pots aixecar-te amb l'umbago. És un tipus de llit. Catre. Com? Catre. El catre, correcte, un llit rudimentari. Doncs va, l'últim, anagrama de traganeu. Calaix que custodia el copilot. Si jo dic copilot, en què penses? En un avió. Va per terra. Va per terra. Un cotxe, pensa en un cotxe. Sí. Com es diu, el calaix? Que custodia el copilot. El copilot d'un cotxe, tu condueixes, el que hi ha al costat té un calaix al davant que es diu... Guantera. Ah. La guantera. Del cotxe. Sí, m'he quedat amb l'avió, ja. Doncs, Ricard, aquesta no, aquesta no, no entra a la guantera, però n'han entrat 3, per tant, 60 puntets per tu. I ara arriba el moment de repassar aquests marcadors. De moment guanya el Joan Manuel amb 200 punts, 150 a la Meritxell, 170 al Ricard. I ara arriba el moment en què tenim l'excusa perfecta per deixar anar alguns exabruptes. L'operadora de telefonia Parlem us ofereix No és pecat dir el nom del porc. El David, un lleidatà que viu a Barcelona, ens ha fet arribar via Twitter una paraula per insultar algú avorrit i sense empenta. Tita bullida! Jo us diré una cosa, no sé com són les tites bullides perquè em dutxo amb aigua freda, diguéssim. Però de ben segur que deu fer molt mal, eh? Atenció, estaquirots. A Catalunya tenim símbols com el pa amb tomàquet, els castellers
l'Òscar Dalmau i un munt de paraulotes molt nostrades que no hem de deixar que es perdin. Envieu-nos el vostre improperi preferit a través de les xarxes socials amb el hashtag noespecatdi i en quina situació el feu servir. I no us oblideu d'esmentar des de quin poble o ciutat ens insulteu. L'operadora de telefonia Parlem sortejarà cada dia una tarifa de veu i dades gratuïta per 6 mesos entre els més simpàtics. Ara és el moment de dir-nos el nom del porc. Bé, deixeu-me agrair avui a la Mireia Marcó, que és l'autora d'aquest dibuix que ens ha enviat, aquest parell de gelats des de Sant Hilari de Sacalm. Mireia, moltes gràcies pel teu dibuix. Espero que t'agradin les ulleres que hem fabricat avui pels concursants, pel Lletra a Lletra. Perfecte. Doncs, Joan Manuel, col·loca-te-les. Ai, sí. Quedo més guapo. Sí, segurament, eh? Sí. Ja t'ho pots imaginar. Doncs, bé, ho certifico, eh? Guapíssim. Va, atenció a la primera paraula de Lletra a Lletra per tu. Llam. L-L-A-M-P. Correcte. Eina. E-I-N-A. Correcte. Alcalde. A-L-C-A-L-D-E. Correcte. Ferradura. F-E-R-R-A-D-U-R-A. Correcte. Gitano. G-I-T-A-N-O. Correcte. Levitar. L-E-V-I-T-A-R. Correcte. Biòpsia. B-I-O amb accent obert, P-S-I-A. Correcte. Germà. G-E-R-M-A amb accent. Correcte. Juganer. J-U-G-A-N-E-R. Correcte. Indefensió. I-N-D-E-F-E-N-S-I-O amb accent tancat. Correcte. Cel·lulosa. C-E-L-Geminada-U-L-O-S-A. Correcte. Dantesc. D-A-N-T-E-S-C. Correcte. Llançaria. L-L-E-N-C-E-R-I-A. Correcte. Electroxoc. E-L-S-T-R-O. X-O-C. Correcte. Misticisme. M-I-S-T-I-C-I-S-M-A-E. Correcte. Penalitat. P-E-N-A-L-I-T-A-T. Correcte. Limburgià. L-I-M-B... Ui, una U. Anava a Limburgià, una fase, el mesolític. Doncs, fins aquí, Joan Manuel. 16. 160 puntets per tu. Home, molt bé, i també. Gran Lletra a Lletra del Joan Manuel. Doncs donem pas a la companya de la colla sardanista, Meritxell. Prepara't. Molt bé, aquestes ulleres combinen perfectament amb la teva part de dalt. Preparada? Sí. Doncs som-hi. La primera per tu és... Pet. P-E-S. No, torna-hi. Pet. Ah, P-E-T. Correcte. Bruixa. B-R-U-I-X-A. Correcte. Decebedor. D-E-S-E. No, torna-hi. Decebedor. D-E-S-E, B-A-T-A-L-A-O... No, torna-hi, decebedor. D-E-S-E... Decebedor. D-E-S-E, B-A-L-A-O-E. No, torna-hi, decebedor. D-E-S-E... Sí? B-baixa? No. Ves lletra a lletra i sabràs on t'equivoques. Decebedor. D-E-S-E... Sí? A, B alta? Sí. A? No. A. Si no és un A, decebedor. D, C, B alta, E, sí. D, O, R. Ara sí, magatzem. M, A, T, A, T, Z, E, M. No, torna-hi, magatzem. Sí, sí. A, M, A, G, A, T, Z, E, M. I s'acaba el temps, Meritxell. Doncs has fet 3. 30 puntets per tu, gràcies, Meritxell. Ai, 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 que pot haver-se deixat aquí el passi, el gran dictat final. Doncs, Ricard, el teu torn, eh? Molt bé. Vinga, som-hi. Som-hi. 60 segons per tu per lletrejar tantes paraules com puguis. Molt bé. Talla. T-A-I-L-L-A. Correcte, xiscla. X-I-S-C-L-E. Correcte, meditar. M-E-D-I-T-A-R. Correcte. Paternal. P-A-T-E-R-N-A-L. Correcte. Labor. L-A-B-O-R. Correcte. Didàctic. D-I-D-A amb accent C-T-I-C. Correcte. Goma. G-O-M-A. Correcte. Fluctuar. F-L-U-C-T-U-A-R. Correcte. Cinemateca. C-I-N-E-M-A-T-S-A. Correcte. Encasellat. E-N-C-A-S-E-L-L-A-T. Correcte. Budista. B-U-D-I-S-T-A. Correcte. Sarcasme. S-A-R-C-A-S-M-E. Correcte. Arruïnat. A-R-R-U-I-M-D-R-S-I-N-A-T. Correcte. Lipotímia. L-I-P-O-T-I-M-A. Correcte. Espavilar.
S-P-A-V-I-L-A-R. Correcte. Heterodox. H-E-T-E-R-O-D-O-X. Correcte. Volandera. B-O-L-A-N-D-E-R-A. Torna-hi, torna-hi. Volandera. V-O-L-A-N-D-E-R-A. Ara sí. Temps. Doncs aquí s'acaba amb Volandera, Ricard. 17 paraules. 170 punts per tu, sisplau. Després d'aquest gran lletra-lletra del Ricard. Meritxell, Joan Manuel, veniu aquí. La Meritxell fa cara de no tenir-les totes, eh? De no tenir-les totes. Repassem marcadors o no cal? Home, repassem marcadors, repassem marcadors. A veure qui passa el gran dictat final. Doncs mira, el Joan Manuel i el Ricard, eh? La Meritxell, que hi ha hagut un lapsus aquí en lletra a lletra. Quina llàstima. Doncs Joan Manuel, Ricard, ja podeu anar passant. I jo em quedo amb la Meritxell. Ai, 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 ai. Bé, avui, però, gràcies a la joieria més cara de tot Catalunya, especialistes en anells d'or i brillants, et volem regalar el cartell que tenen a la porta. Aquí el tens. Aquest rètol. Passa per aquí. Guaita. Obert. Per tu. A moda de collar. De collaret. La mar de bona. Adéu-siau. Que vagi bé. T'agrada picar de mans però no tens el ritme d'un palmero? Perfecte. Vine a aplaudir el gran dictat. Truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. Doncs aquest és el gran dictat final. I arriben avui el Joan Manuel i el Ricard. D'una banda, un home que ve de Sant Pere de Ribes, que du 9 programes amb nosaltres i 1.375 euros. Un mestre de primària que avui s'enfrontarà a un traductor, el Ricard Sala, que ve de Ripoll. Ricard. Hola. Hola. Joan Manuel. Hola. Hola. Són educats. Molt. Això m'agrada. Educació abans que res. Sí, senyor. El Ricard ha acabat amb aquesta dupla, amb aquesta màfia dels sardanistes, que ha regnat durant alguns programes del Gran Dictat. Màfia Nostrum. Màfia Nostrum. Màfia Nostrum. Doncs avui, un sardanista contra un traductor. A veure qui guanyarà. Molta sort a tots dos, perquè aquí comença el Gran Dictat final. Primer nivell, 5 paraules. 15 euros per paraula ben escrita. La primera és oliva. El fruit en drupa de l'olivera. L'oliva. L'escriviu en ve baixa. Això va en ve baixa. I una O inicial. Correcte. Doncs la següent és humit. Lleugerament impregnat d'aigua o d'un altre líquid. Humit. H-U-M-I i una T al final. Dues de dues. La tercera és cadireta. Cadireta. I aquesta jo diria que també la fareu bé. Tres de tres. De moment estem passant ràpidament per aquest primer nivell. Doncs anem cap a la quarta. Embolic. Embolic. Aquesta l'escriviu amb bo. I una O darrere la O. Doncs és correcte. Embolic, 4 de 4. I la cinquena és un mamífer carnívor de la família dels fèlids. Lleopard. Lleopard. Habita l'Àfrica i l'Àsia meridionals. El lleopard. L-L-E-O-P-A-R-D. Doncs tinc una bona notícia per vosaltres. Bé, una de bona i una altra de dolenta. La bola és que en dueu 5 de 5. Per tant, tots dos opteu al pot. La dolenta és que aquestes eren les fàcils. I ara ho complicarem més, això. Passem al segon nivell. 4 paraules. 25 euros cadascuna. Òbvia. Òbvia.
òbvia, que és fàcil de veure o de comprendre, que és evident, òbvia. I passen coses en aquesta paraula, eh? Per ser la sisena, un accent a la O, un accent obert, després hi va una B, després una B baixa, una I i una A. 6 de 6. La setena és vehicle. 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 Veig que m'hi col·loqueu una H intercalada. M'hi col·loqueu també una B baixa. Una E al final. Vehicle. Doncs només un de vosaltres la té ben escrita. Només un. L'altre acaba de perdre el pot. La següent és idoneïtat. Idoneïtat. La qualitat d'idoni. Idoneïtat. 25 euros en joc. Doncs només un de vosaltres la té ben escrita. I l'última, subgrup. Subgrup. La subdivisió d'un grup. Un grup subordinat. Subgrup. Això s'escriu amb S, U, B, G, R, U i una P al final. Ben escrita aquesta sí, 25 euros que pugen a tots dos marcadors, però només un de vosaltres continua optant a endur-se el pot. Un de vosaltres en té 9 de ben escrites, 9 paraules dictades. Anem cap a la desena i entrem al tercer nivell. 3 paraules. 75 euros per lupus, una malaltia del col·làgen de la pell. Lupus. Coincidiu? Doncs o tots dos bé o tots dos malament. L-U-P-U-S, escriviu. L-U-P-U-S, s'escriu. Correcte. A 5 paraules un de vosaltres d'endur-se el pot. Radioient. Radioient. És l'oient d'emissions radiofòniques. Radioient. El Joan Manuel ja la té, i el Ricard espero que també. Radioient. Ara sí. L'escriviu de maneres diferents, un amb accent, l'altre sense. Radioient. Doncs un de vosaltres, només un, la té ben escrita. Qui anava perdent i ara guanya per 25 euros només. Qui tenia opcions d'endur-se el pot, malauradament, tampoc se l'endurà. I l'última del tercer nivell és mas. Mas. Això és... Us llegeixo la definició perquè es podria escriure de maneres diferents. Diu, feix de tiges, de bastons, que es pot agafar i dur amb la mà. També se'n diu manat. Mas. Per exemple, un mas d'espàrrecs. La gent en diu manat. També se'n pot dir mas, i això s'escriu amb una C trencada. Sí, senyors, M-A-C trencada. Correcte. Doncs bona notícia per acabar aquest tercer nivell. Un nivell on hem capgirat els marcadors. Qui perdia, ara guanya, només per 25 euros de diferència. Passem al quart nivell. 2 paraules. I els primers 150 euros per Svedberg. Com? Svedberg. Això és... Unitat de coeficient de sedimentació. Terme emprat en física i en bioquímica. Svedberg.
d'alguna cosa més? Algun físic o...? Doncs no, no ve de cap físic. No? Ve d'un químic. Un químic. Bueno. Un químic suec. Què es deia així? Theodor Svedberg, es diu. Es deia, aquest bon home. Svedberg. Pots tornar a repetir, sisplau? Svedberg. €150. S'escriu igual que el cognom d'aquest químic de Suècia, Svedberg. Ah, caram. No era fàcil, però un de vosaltres suma €150 més. I l'última del quart nivell és eritroblastosi. Eritroblastosi. És una formació excessiva d'eritroblastos, un tipus de cèl·lula, un terme de medicina. Eritroblastosi. Atenció a la meva pronúncia. Eritroblastosi. Perdó. Pràcticament coincidiu. Una aposta per l'H inicial, l'altra no. Doncs només un, la té ben escrita, qui suma €150 més. I ens en queda una només, eh? L'últim mot, el que en fa 15, el que val €300. €300 per la paraula muixalcalc. Muixalcalc. Segon terme del triàsic germànic. Comprès generalment en part de l'anisià i el landanià. Amb aquesta definició hauríeu de tenir-ho claríssim. Claríssim. Ja. Claríssim. Claríssim. Tancats, el podem. Això ve de la geologia. Muixalcalc. I és un terme encunyat per un geòleg alemany. Voleu que us digui com es deia? Sí, sí, tant. Sisplau. Sisplau, sí. Doncs us ho dic. Friedrich August von Alberti. Oh, vosaltres voleu saber com es deia aquest geòleg? Doncs jo us ho dic. Podria dir Jordi, també, no? Sí. Muixalcalc. És a dir, que això no ve del nom del geòleg. No, no. Bueno. Muixalcalc. Però sí que us pot donar una pista, això, no? Aquest geòleg és alemany. El període geològic és el triàsic germànic de Germània. Muixalcalc. I això ho hauríem de tenir en 5 segons. Muixal... Muixalcalc. Creativitat. Creativitat al poder. Sí, senyor, així m'agrada, que sigueu creatius. Molt, si molt. Podeu escriure en català molt. Normatiu, també. Això surt al diccionari. Doncs cap dels dos. Un de vosaltres s'hi ha apropat més que l'altre, eh? M-U-S-C-H. E, no A. Llàstima, Ricard. L-K-A-L i una K al final. Cap dels dos s'endurà €300, però se n'endú 650. El sardanista, el Joan Manuel, novament, que torna a sucar. Ja du 2.025 euros, aquest home. Doncs bé, el Joan Manuel i el Ricard tornaran al pròxim Gran Dictat. Aquí a TV3, us hi esperem, eh? Jo també vindré. I un tercer concursant. Adéu-siau. Adéu-siau.
Yo no sabía, yo es que ahora me he perdido. No sé si... Home, aquesta última era complicada, Es que acabo, això. Bueno, bé, bé.